que us explicarem, ja el tinc al meu costat amb l'anàlisi tècnica del seleccionat per TV per aquesta matinal assolellada aquí a la ciutat esportiva Joan Gamper. Com bé has dit, un derbi juvenil de primera. Dos equips que tenim el luxe de poder tenir primera divisió i que tenen un futbol base exquisit, segurament ens demostraran avui amb un gran partit aquí. El jugador arriba a debutar amb el primer equip la temporada. Quan els dos equips ja salten sobre aquesta gespa del camp 7 de la ciutat esportiva Joan Gamper, en aquesta línia, en aquesta tripleta arbitral que capitaneja aquestes dues alineacions. Joan Gamper amb aquest sol, Jaume, aquests últims dies que semblava que refrescava una mica, però ara mateix tenim un matí immillorable per gaudir d'aquest partit. Espectacular, un bon sol, bona temperatura, perfecte per gaudir d'un diumenge de futbol. Jugar contra el Barça doncs, implica modificar cosetes si no vols rebre un sever correctiu, sigui l'equip que sigui, els jugadors del Barça tenen una qualitat fantàstica, llavors doncs, bueno, potser la idea acabar de funcionar amb aquest sistema, amb aquesta idea de joc que té doncs, per acabar de consolidar l'equip en les properes jornades. Veurem per evidentment, doncs, dificultar la seva circulació de pilota. Ens han dibuixat avui per part del Girona aquest 4-2-3-1 davant el Sabadell. Doncs va ser més un 4-1-4-1, però com comentava el Jaume, doncs, quan jugues a la Joan Gamper. Jornada 4 de la divisió d'honor juvenil, us expliquem aquí a l'FCFTV. Aquesta és de Dani Rodríguez, marxa del seu defensor. Dani Rodríguez a l'interior de l'àrea, busca la centrada, cama esquerra, refusa, queda viva la rematada per sobre el travesser. La primera clara del Barça l'ha tingut Brian amb aquest refús. Rodríguez que juga, ja ho hem vist, peu esquerra, cama canviada, però li és absolutament igual perquè ha pogut treure saltat els centrals. Quina envergadura, encara queda viva aquesta pilota a l'interior de l'àrea, protegeix. Iaco marxa per línia de fons, doncs també ha tingut la seva oportunitat a la Girona, una per cada banda en aquests minuts de partit, cadascú evidentment amb les seves armes. Sí, sí, una mica la idea de molar aquests jugadors per dintre, per evitar aquesta jugada sí, trepitjatària, però el xut ha estat per aquesta banda, la pilota filtrada, demanen man, reclamen penal a l'interior de l'àrea, més rebots, Andrés Cuenca la refusa, el xut amb cama esquerra, Dugo García per sobre el travesser i caldrà veure-ho repetit en aquestes imatges. L'àrbitre, un altre cop molt didàctic, doncs mostrant el per què no ha decidit marcar penal en aquesta jugada. No es veu massa clar. La primera acció, en tot cas, l'àrbit per això explicava, donar explicacions, crec que en aquesta acció d'Andrés Cuenca, que la pilota li digui d'Alberta, que és extrem de l'àrea, el xut amb cama esquerra, el primer pal, Gerard, atent, broc a la pilota, volia sorprendre amb aquest xut al pal llarg, però finalment, des d'aquesta del vèrtex esquerre de l'àrea de la Girona, i aquesta rematada, però deixa continuar l'assistent Pitarque per terra i l'àrbitre que marca falta en atac de Dani Rodríguez sobre aquest lateral esquerre que aprofita també per respirar una mica d'oxigen perquè avui està Dani Rodríguez. Veurem si també Òscar López opta en algun moment per intercanviar els dos extrems per buscar alguna cosa diferent, si pot percutir doncs Dani Rodríguez per la banda, vigilat, sota vigilància el set del Barça. Ara Desperó intenta aquesta passada, és bona cap a l'interior de l'àrea, la rematada, se l'ha trobat Gerard, aquesta rematada franca de Marc Guiu i la pilota a les mans de Gerard. Quina passada, no vull treure mèrit, però realment hi ha anat equips, entre ells també el que tenim aquí davant el Barça, amb aquest lateral dret, amb aquest carriler, doncs també un fi estilista amb la pilota. I aquesta jugada que té resultat que tantes i tantes precedents. Està fent un treball en Pitarque espectacular. Ara replegat bé el Girona després d'aquesta pèrdua de pilota, la falta sobre Juan Hernández, reclamant, ho poden sentir de fons, targeta. Però demanem l'àrbitre i això és una cosa que sempre s'agraeix. Sí, després quan comencen a caure les targetes, llavors sí que és veritat per participar. Aquesta pilota haurà de sortir el porter al Girona, indecisió. I finalment, extrem per banda dreta. Molt veloç, molt ràpid per buscar. A banda esquerra l'intentaran habilitar, busca l'àrea, trepitja àrea, busca el xut, cama dreta, molt passada.
fregant el travesser, aquesta rematada. Ha sorprès tothom. Que finalment han pogut finalitzar, que és la idea, no? Arribar i finalitzar. Que era Nacho, el jugador espanyol, pugui tornar a la primera divisió, tenir tres equips catalans i després també doncs, equips històrics de la primera federació com Nàstic, com Sabadell, que puguin tornar a la categoria de plata del futbol espanyol. Per volum de jugadors i de jugadores aquí a Catalunya necessitem més equips a dalt, perquè és així. Cornellà també que ha fet un molt bon inici. Carl López per buscar aquesta velocitat. Atenció, el contraatac pot ser bo a l'interior de l'àrea, pot posar el primer Hugo García. Aturada de Iaco, l'1 contra 1, la punteta de la bota. Ha arribat forçat. Una més d'Hugo García, protagonista, com en la segona d'aquest Girona, que ara ha posat en dificultats la rereguarda, la defensa del Barça. La possessió de la pilota. Respira Héctor Simón. Ara marqui-ho aquesta acció, Gerard. Doncs marqui-ho, ha tingut un parell o tres durant el partit i realment hagués estat molt injust i una gerra d'aigua freda doncs, perdre el gol per accions com aquesta. D'aquesta manera, sí, exacte. Héctor Simón ara queixant-se d'aquesta posició de marqui-ho que inhabilitava, impedia el llançament de porteria. Cap a Dani Ávila, la combinació associativa al mig del camp, el control no és bo. Guille Fernández, cama dreta, el rebot, gol! Gol, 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 gol! Marca el Barça, l'última jugada de la partit, el conjunt d'Òscar López, que després d'aquest rebot ha aconseguit, diria que és Cristo, 17, avançar-se en aquest rebot, demanaven, reclamaven fora de joc, i Cristo, del futbolista d'Almeria, el gol de Cristo, Jaume, gerra d'aigua sí, per minut. El Girona, per els mèrits del conjunt gironí. Ha baixat, qui si no, Guille Fernández a crear la jugada. Aquesta ocasió final que mira, i a tots els jugadors del Girona. De... A la desesperada, el Girona buscant aquest empat, la pilota la talla Alexis Olmedo, estem amb el temps exhaurit, deixarà alguna més per aquesta celebració del gol, però atenció al Barça, que pot sorprendre la pilota per Musta, la de penjar Musta, cama dreta, intenta la centrada, a la frontal quedarà per Nacho! Ha intentat la passada quan tenia una rematada molt franca, ho hem vist clarament des de la posició, Jaume, que podria haver xutat, ha estat aquí massa generós. La salutació d'Héctor Simón amb Òscar López en un partit molt i molt tàctic, però que ha caigut doncs, de la cara blaugrana al Barça, que completa un inici immillorable, 4 victòries en 4 partits, 12 de 12 a la Girona, que haurà de remar en una única victòria en aquestes 4 primeres jornades. Doncs,